A Tintín i les 7 boles de cristall, el professor Tornassol, juntament amb en Tintín, el capità Haddock i en Milú, van anar en contra d'un vell amic anomenat professor Bergamota. Fa molt de temps que el professor Tornassol no es veu amb en Bergamota. Irene representarà els 3 policies i el professor Tornassol. El Samuel farà de capità Haddock i de Tintín. I jo faré de narrador i de professor Bergamota. En Tintín, el capità Haddock, el professor Tornassol i en Milú arriben a casa d'en Bergamota i es troben a 2 policies a la porta principal que vigilen la casa. Es veu que el senyor Bergamota té visites. Voldríem veure el professor Bergamota. Està bé, els vostres documents? Haddock, Tintín, Tornassol... Està bé, espereu-vos aquí. Vaig a veure si es pot rebre. Diamante, no és pas gaire fàcil d'entrar aquí dintre. Què hi farem? És la consigna. Va bé, aquests senyors hi poden passar. Rebufa, està ben guardat el professor. Mal llamp, quina calor. Sí, em sembla que fa com una aire de tempesta. Un policia truca a la porta. Endavant! Ah, sou aquí, senyor professor. Aquí hi ha els visitants que he anunciat. Com estàs, Hipòlit? Tornassol, aquest estimat Tornassol! Estimat Hipòlit, m'he permès de fer venir mi? Aquests són amics. Senyors, sigueu benvinguts. Et presento el senyor Haddock, capità de la Marina. Tinc molt de gust, capità. En professor Bergamota li dóna la mà molt fort al capità. Llamp de llamps, quina encaixada. I aquí teniu el meu amic Tintín, el reporter prou conegut. Molt de gust. Què hi ha, Milú? Què passa? Ha, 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 ha! Ja ho entenc. És el nostre amic Rascar Capac, que ha espantat el vostre gos. Rascar Capac, aquell que desferma el foc del cel. Pum! No en volia saber d'altre. Nosaltres, que precisament parlàvem de Rascar Capac, aquell que desferma el foc del cel, em penso que n'estarem servits. Mireu! Veuen per la finestra que s'acosta una tempesta. Porteu un cotxe descobert, oi? Us aconsello que el poseu sota teulada. Les tempestes en aquesta regió de vegades són molt violentes. Teniu raó, puc portar-lo a garatge? Pam! Heu sentit? Ha estat un tret! Allà baix hi ha un home que corre. És un dels policies que vigila la casa. De pressa, Milú, anem a veure què passa. Això ve del costat de la porta reixada. Pam! Sou vos qui ha disparat? Aquí no ens ha agat ningú. Prou fet mal fet de deixar el cotxe ple sol. Mireu, els pneumàtics s'han rebentat. I doncs què? Què passa? Res, 2 pneumàtics que s'han rebentat. Dos pneumàtics del meu cotxe i us sembla que no passa res. Llamp de llamps! Ve una ràfaga de vent i tanca la finestra, així fent que el capità Haddock s'endugui un cop al nas. Bam! 1.000 milions de llamps i trons. I ara què farem? 2 pneumàtics! I jo que només porto una roda de recanvi. Molt senzill. Passareu una nit aquí i demà al matí telefonareu a un garatgista. Ja hi som. Ja tenim la pluja aquí. Corre, Milú, anem a casa.